trentena de regatistes d'11 a 19 anys es van concentrar al Campionat de Catalunya de Patir a Vela Júnior, que es va celebrar el 29 i 30 de juny al Club Natació Badalona. En les seves aigües va ser precisament on va néixer el patir a vela, dissenyat pels germans Monger el 1942. El primer dia de regata, José Javier Sánchez va ser el líder de la primera prova. Emilio Murillo va creuar la línia de meta en segon lloc i la regatista local Mireia Molini va ser tercera. En la segona prova, Xavier Baillo va fer un primer, seguit molt de prop per Mireia Molini, a la qual finalment van avançar 3 patins i va registrar una quarta posició. Amb un cinquè i un primer, Xavier encapçalava la classificació provisional, mentre que José Javier Sánchez anava segon empatat a 7 punts amb Emilio Murillo i Mireia Molini. L'últim dia, Maria Àngels Asso va obtenir la primera posició en la primera mànega, seguida d'Irene Sainz i de Nina Esteve. El vent va pujar d'intensitat a la segona prova, fet que va beneficiar a Xavier Baillo, que va quedar tercer. Irene Sainz va ser la guanyadora de la mànega i Mireia Molini va registrar una segona posició. Després de 4 proves i un descart, Xavier Baillo es va proclamar campió de Catalunya de patir a vela júnior, empatat a punts amb Mireia Molini, que va quedar segona. Irene Sainz va ocupar el tercer lloc en el podi. Gerard Esteve, president de la Federació Catalana de Vela, va felicitar els regatistes en el lliurament de trofeus i va reconèixer la seva qualitat esportiva i la seva competitivitat, a més del companyerisme existent a la classe. No ha sido una victoria así súper clara, o sea, todos hemos estado muy empatados, o sea que se nota mucho el nivel que está subiendo de patín junior y que mucha gente se está uniendo, ¿no? O sea que es una clase que está creciendo mucho, eso está muy bien.